Nacional de Catalunya, la Mèrida de Valldoreix, es referma en el compromís amb el dret a decidir del poble de Catalunya i en la necessitat d'exercir aquest dret com a únic camí per resoldre democràticament el conflicte obert amb l'Estat i per avançar cap a la sobirania de Catalunya. El camí que hem encetat és il·lusionant i engrescador, però no és un camí fàcil. Té adversaris molt poderosos contraris a l'expressió democràtica del poble de Catalunya. Perquè tingui èxit cal sumar el major nombre possible de voluntats, compromeses amb el principi democràtic del dret dels ciutadans de Catalunya a decidir lliurement el seu futur. Visca, visca